La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona. En la seva novena edició, la Fira de la Tòfona de Centelles s'ha tornat a reivindicar com a capital d'aquest preuat producte, un producte que cada vegada més persones introdueixen a la cuina i que els cuiners de renom fa molt temps que aprecien. Centelles ha acollit dos dies d'activitats per a tots els gustos i edats relacionades amb la tòfona. La tòfona s'ha pogut degustar, olorar, veure, tocar, amb dues jornades hivernals que, per fortuna, la pluja ha respectat. Tot i que la temporada no ha estat especialment bona, els habituals d'aquesta fira han set fidels a la cita i han arribat de diferents contrades. També els tofonaires hi han set un any més presents. Home, el matí del primer dia ha estat excel·lent. Hem tingut molta gent, sobretot el que és el mercat, la fira, i bueno, hi ha anat molt bé tot el tema dels tallers gastronòmics. Hi ha hagut bastanta afluència de gent. I ara, doncs bé, hem acabat el concurs de gossos tofonaires, també amb molta gent, també. Això ho ha de dir la gent que ens ve, però sembla que s'està confirmant la tendència de que si vols tòfona has de venir a Centelles. La Fira de la Tòfona començava dissabte al matí amb el tast de samfaina de Centelles. Una samfaina molt saborosa, amb la flaire de la tòfona i un gust que va encantar a tothom. A més, aquest any, entre els cuiners presents, el dissabte al matí, hi havia dos restaurants amb estrella Michelin. El primer, les Magnòlies d'Arbúcies, amb el seu xef, Xavier Franco, va elaborar uns calamars farcits de bolets i consomé tofonat, també costella de porc confitada i glacejada amb parmentier de tòfona. Aquests i d'altres plats van perfumar Centelles i van premiar els paladars més exigents. Que tenim una salsa molt bona, un farcit molt bo, però el calamar perd tota la seva essència, perquè el calamar al final ens queda una textura, com a dir, una mica filosa, ha perdut tot el gust de mar, perquè ha estat molta estona cuinant. Doncs aquí el que hem fet ha sigut fer una farsa, també a les potes, perdó, el calamar, fer una farsa ja cuita, per la qual no necessito més cocció, i poder arribar al punt de cocció calamar el més exacte possible perquè puguem provar aquesta textura del calamar, que és aquesta textura sempre del salafrodotus, que és més consistent, que té el gust de mar. Thank you.
no absorbeix el doble de volum d'aigua que el seu propi volum. Aquí hi ha un quilo de, quinoa i posarem 2 litres de, brou. ¿Vale? Més tard va ser el torn d'un altre cuiner amb estrella, el cuiner Marc Escons dels Tinars de Llagostera, que va cuinar unes garotes amb rovell d'ou i tòfona negra i també uns gnocchis melosos de patata amb salsa de mantega i tòfona negra i moltes coses més. Tothom en va prendre molt bona nota d'aquestes receptes per intentar practicar-les a casa i és que per preus francament assequibles, totes les persones que van voler es van poder emportar una tòfona de diferents dimensions i depenent de les butxaques per provar de fer aquests plats o d'altres. Com fer aquesta cansalada o papada? És com si fos la cansalada de l'escudell i carn d'olla. Perquè tinguem una idea, l'escudell i carn d'olla, doncs la cansalada que posem, en aquest cas agafem papada perquè és una mica més grassa, la coem amb un caldo, pot ser amb un caldo de verdures, doncs o dintre de la mateixa escudell i carn d'olla, i una vegada cuita la deixem refredar. Una vegada freda la quadrem, i fem el mateix que amb la cansalada ibèrica, ben freda. Aquest rovell d'ou el que fem és posar-li sal, oli de tòfona, emulsionarem aquest rovell amb una mica d'oli de tòfona, A part dels cuiners amb estrella, n'hi va bé, que no tenen estrella, però que tenen molt de reconeixement i que també van fer les delícies de tothom, com ara en Cesc Molera, el xef i professor de l'Escola d'Hostaleria d'Osona, que en Fina Vila, estudiosa de la tòfona, van maridar vins per a poder gaudir dels que són tots els elements d'un àpat complet. És l'única avantatge que tenim, que ens en sempre, però ara hi ha molts senglars, abans aquesta que havia ensenyat merda la van trobar justament a sobre d'un lloc que hi havia un arbre que sabia que té associada una tofonera, que fan tòfones on hi ha tofoneres, i aleshores varen anar a mirar a veure si trobàvem tòfones per la fira, van trobar allò com si hagués llaurat un tractor, i aquesta tòfona voltava per sobre ben verda, les modelles ja se les tenen. Llavors allà, si aquella humitat amb aquell arbre es posen d'acord les escoles, surten tòfones en aquelles arbres, fa uns quants anys. Però clar, el senglar en torna a mirar. Jo primer el que faig és, hi ha dues carns de les que us he dit que ja estan cuites, que és el pedrer i el confit d'ana. Per tant, primer el que faig és tallar tot el magret, salpegar-lo bé i l'enrosseixo perquè em deixin el greix. I amb aquest greix és amb el que cuino el sofregit, amb el greix de l'ana. Trec el magret, perquè si el deixem molt queda molt dur, trec el magret i allà comença el sofregit. Primer la ceba, quan la ceba està completament caramelitzada, ben marró, ben marró, després hi tiro el tomàquet. En aquesta edició, la fira també va acollir la Fira d'Expositors, que va passar del passeig a la plaça Major tant dissabte com diumenge i que va coincidir en el cas de diumenge amb el mercat setmanal. Una 50ena de parades van oferir productes de tòfona i tofonats, entre d'altres formatges, patates, cerveses i altres productes amb la tòfona com a element saborós i aromàtic.
Molt bé, una nova edició que doncs, va creixent i es va imposant com a referent de la Tòfona. Centelles doncs, té aquesta capitalitat i penso doncs, que està jugant molt bé les seves cartes. És un mercat històric, el de la Tòfona de Centelles, i recuperar aquesta idea d'associar la marca d'un poble, la marca de Centelles, a un producte com la Tòfona, que en aquests moments doncs, està en auge i que té doncs, cada vegada més públicament, és una iniciativa del tot encomiable. Un any més, la Fira de la Tòfona de Centelles va acollir el concurs de gossos tofonaires, un dels grans atractius, i van participar una dotzena de gossos. Va ser dissabte a la tarda i el concurs celebrava la quarta edició. Els gossos provenien de diferents punts del país i, com no, hi havia participants d'Osona. El guanyador va ser el gos Tru, un beagle de 2 anys del tofonaire de la Bisbal d'Empordà, Lluís Serrano. Doncs és la manera que els gossos detecten la tòfona en el bosc. I llavors així la gent ho poden veure perquè n'hi ha que no tenen gaire idea i les tòfones estaven colgades avui a primera hora, tot i que era una mica moll, representa que han vingut gossos molt experts amb tofonaires que saben molt com va tot aquest tema i bé, aquest any n'hi ha 3 parcel·les més, l'any passat en teníem 7, aquest any 10, perquè hi ha gent doncs, que ja ho pogut veure de molt lluny, que de tot Catalunya, que se'ns hi apunta. Dos dies molt intensos, en definitiva, els que al voltant de la Tòfona s'han viscut a Centelles. De ben segur que ara ja rumien com serà la propera edició, la que serà la desena i que segur que serà molt especial. La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona.